Uns altres que també l'estan liant parda últimament són els monjos catòlics. Aquesta setmana el papa Benet XVI ha demanat perdó pels abusos que sacerdots catòlics van cometre contra menors d'edats irlandesos. En una carta pastoral, Ratzinger citava la frase bíblica de «Qui estigui lliure de tot pecat, que llenci la primera pedra». Per altra banda, aquesta setmana s'ha fet públic un nou escàndol relacionat amb l'Església, i és que Valentí Alonso, sacerdot dels municipis de Lliçà d'Amunt i Lliçà de Vall, ha estat imputat per exhibicionista. La notícia està en línia amb un altre cas de fa un parell de setmanes. Recordaran, es tracta de Samuel Martín, sacerdot dels pobles de Totanés i Noez, a Toledo, que oferia serveis sexuals a través d'internet. Pederàstia, culos a l'aire, cibersexo. Amaga l'Església una cara oculta? Bon dia, germans i germans. Ens hem reunit aquí per sentir la paraula de Déu. Tothom en peu, germans. Paraula de Jesucrist, t'alabem, Senyor. Qui és el papa aquí? En el nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant.